amb la veu inconfusible i incombustible de Francisco i la barreja electrònica de DJ Wade, l'himne de la Comunitat Valenciana ha posat el punt final al Festival Medusa de Cullera. Una fusió de dos estils diferents que, segons els seus protagonistes, podria ser només la primera d'un seguit de noves col·laboracions. Aún me sigo sorprendiendo como con motivos como este, esta noche que voy a disfrutar. Y yo espero que a lo mejor sea la partida de hacer más cosas, ¿no? Alguna cosita. Es algo diferente que él nunca ha hecho, ¿sabes? Igualmente, yo tampoco. O sea, es como una simbiosis que vamos a hacer ahí, que yo creo que va a quedar espectacular. Per cert, que el Festival Medusa diu adeu a la seva desena edició amb rècord d'assistència. 180.000 persones han gaudit estos 5 dies de les actuacions dels millors DJs del món, com ara 3Act Legend, Afrojack o DJ Snake, entre d'altres. A més, els espectacles lumínics formats per animacions de vídeo, focs artificials i 250 drons de llum han coronat el festival líder de música electrònica a Espanya.